Per què va optar per posar en marxa un servei d'atenció mèdica a Vilafranca i Rodalies? Veient que aquí a Vilafranca pues no hi havia molta satisfacció de les necessitats dels pacients, que tenien que anar a Barcelona o a altres llocs a fer-se proves, pues vam començar a fer fundar SMP amb aparells, ecografia, densitometria, mamografia, radiologia, bueno, una sèrie d'aparells ja d'entrada. Després vam anar creixent i vam començar a posar especialitats. Després vam posar un TAC. Després vam crear el primer centre legalitzat de Catalunya, o potser d'Espanya, de cirurgia ambulatòria extrahospitalària. I així, de mica, pues, gràcies a la confiança i el nostre compromís amb la salut de la gent, pues, hem anat creant aquests diferents satèl·lits que ara mateix tenim aquí a Vilafranca. En quin moment decideix donar suport a diferents projectes amb aquesta vessant de mecenes? Jo diria que no és mecenes, és mecenes és el que li sobra la pasta i llavors don algú, rehabilita algú o fa algú extraordinari, no? Nosaltres senzillament ens costa molt amb els marges que tenim, però estem agraïts per la confiança que han depositat Vilafranca amb nosaltres i llavors pues, patim petits detalls, uns que són a favor dels hàbits saludables, com és l'esport. Després s'ha de mantindre l'esperit adequadament i llavors també apoyem temes culturals. I per últim, doncs, hi ha unes necessitats al poble de vegades que si col·laborem amb el menjador solidari, Creu Roja, Mans Unides, bueno, Càritas, vull dir, depèn. Llavors anem fent coses puntuals en tant en tant. Per què col·laborar amb l'activitat de la societat civil? És una manera, doncs, de retornar al poble tota la confiança que te'n donen i, doncs, estar sensible amb l'entorn. Vull dir, aquí sempre hi ha necessitats. No per totes les coses s'ha d'anar a demanar a l'Ajuntament, per exemple, o a veure qui m'ho don, sinó que tothom tindria que formar una consciència una miqueta més solidària i participar en les necessitats dels que estan al costat. Intentar que siguin més feliços, que la salut, doncs, no tan sols no tindrà malaltia, sinó és benestar, i per tant totes aquestes coses que afavoreixen a la salut són les que nosaltres volem apoyar. No volem ser que siguem els únics, sinó que ens agradaria, i sabem que també hi ha molta gent que col·labora amb altres temes, no? I després també has de pensar que hi ha tota aquesta gent voluntària o que fa les coses per res, no? Que estan durant un temps, doncs que se'ls ha de pujar. Perquè sense la societat civil, per dir-ho d'una manera, o els voluntaris, doncs, no funcionaria quasi bé res. Llavors són gent que, perquè tenen un fill, perquè els agrada l'esport, perquè tenen un repte cultural, per el que sigui, doncs estan davant d'allò, i si et venen a demanar alguna cosa tens que col·laborar.